Hi ha una notícia que va provocar ahir ja la primera resposta, i no sempre coincident, per exemple, entre els eurodiputats catalans i espanyols. I és el fet de que la Unió Europea ha signat ja amb el Canadà el que és el Tractat de Lliure Comerç o la revisió del Tractat de Lliure Comerç. Òbviament, tot això és l'equivalent del famós i polèmic TTIP, que té defensors i que té detractors. Però el senyor Trudeau, el president o el primer ministre del Canadà, per cert, que avui ha estat al Parlament Europeu, s'ha felicitat per aquest acord. És clar que el senyor Trudeau també necessita desmarcar-se del senyor Trump, que no hi està gens d'acord amb el que seria l'equivalent a nivell internacional, sobretot per als Estats Units. Però per què és tan polèmic un tractat de lliure comerç Unió Europea-Canadà si, com deia ahir l'Albert Segura des de Brussel·les, el Canadà no només representa una comunitat de 37 milions d'habitants al costat dels 400 milions de la Unió Europea, sinó que, per exemple, vist des de Catalunya, el Canadà o les inversions, o millor dit, 7 de cada 10 empreses canadenques a l'estat espanyol estan a Catalunya. Quin problema tenim amb aquesta relació que passa a ser polèmica amb el Canadà des de la Unió Europea, quan la Unió Europea, una part, òbviament, dels seus representants ho veuen molt bé, i el mateix primer ministre del Canadà també ho veu molt bé. Ferran Tarradellas, el director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, ens ho explica després de la publicitat. You are a vital player in addressing the challenges that we collectively face as an international community. Indeed, the whole world benefits from a strong EU. Fixin-se, primer ministre del Canadà, tothom es beneficia d'una Unió Europea forta. És obvi que li estava enviant un missatge a Donald Trump, amb qui es va trobar fa uns quants dies, i van discrepar sobre algunes coses, malgrat ser veïns i malgrat tenir també una relació àmplia, oberta, comercial, Estats Units-Canadà, Canadà-Estats Units. Però és que el primer ministre del Canadà, avui al Parlament Europeu, ha reforçat el que va ser la signatura ahir de l'acord comercial entre la Unió Europea i el Canadà, un equivalent al TTIP amb defensors i detractors. Diguem-ne, una dinàmica d'una globalització injusta i que està generant molt patiment. El que hauria de fer és replantejar la seva política comercial, tornar als marcs multilaterals i fer un govern de la globalització que permeti un comerç just i no un comerç al servei d'uns pocs. Que la veritat sempre guanya. Si no podem signar un acord amb el Canadà, que és un dels països que més s'assembla a nosaltres del món, ja em diran amb qui podem signar un acord comercial. Un acord que respon a les sigles de ZETA, un acord de lliure comerç Unió Europea-Canadà. Senyor Tarradellas, com anem? Bona nit i bona hora. Bona nit. Per què és tan polèmic aquest acord que, en definitiva, recull la polèmica del TTIP, encara que aquell, com que també inclouria els Estats Units, encara és molt més polèmic, no només aquí, sinó des que hi ha Trump a la campanya electoral, però després ja a la sala oval encara ho és més als Estats Units per als no sé si globalitzadors o, sobretot, eminentment proteccionistes. Bueno, hi ha oposició per part dels dos arcs de l'arc parlamentari. Si mirem el vot del Parlament Europeu, 2/3 del Parlament Europeu ha votat a favor, però la part més a l'esquerra i la part més a la dreta, és a dir, el Front Nacional de Le Pen, l'UKIP, han votat en contra i també han votat en contra els Verds i els partits de més esquerra. Però el mainstream, la gran majoria del Parlament, ha votat a favor, jo diria, d'aixecar ponts en lloc d'aixecar murs, d'obrir-nos, de relacionar-nos amb països com Canadà, que, com deia el Paco Gambús, és un país com nosaltres, que defensa el medi ambient, que defensa els drets dels treballadors, que defensa la llibertat econòmica, més que tancar-nos a nosaltres mateixos com defensa Donald Trump. Aquí hi ha una gran, anava a dir paradoxa, no sé si és paradoxa, com a mínim, diguem-ne, curiositat, no? Sí. Que és que una determinada esquerra coincideix en el seu vot amb la ultradreta. Bé, I el que passa és que aquesta esquerra no es considera antieuropeista, mentre que la ultradreta sí. Quins elements de coincidència hi ha aquí i per què? Bé, els extrems a vegades coincideixen, no s'extoquen, com deien les coses. De totes maneres, a nosaltres que hi hagi gent que tingui una visió diferent de com té que ser la política comercial europea no ens sembla malament. Al contrari, de fet, que hi hagi hagut oposició als nostres tractats de lliure comerç ens ha permès obrir un diàleg franc
posar sobre la taula les qüestions que preocupen i avançar en quina mena de respostes podem donar. I el Tractat de Lliure Comerç amb Canadà, el CETA, respon a moltes d'aquestes preocupacions. Per exemple, assegura el dret de les administracions europees a legislar, protegeix les nostres normatives i la capacitat de canviar les nostres normatives laborals, medioambientals, de protecció dels consumidors. És a dir, que està assegurat en el tractat que ningú pot tocar això, assegura que tots els productes que importem de Canadà tindran que complir aquesta legislació i no només això, sinó que promou el desenvolupament sostenible com un valor que les dues parts volen promocionar, com també promou la defensa dels drets dels treballadors i la legislació social com una cosa que tots dos han de promocionar. Però, en canvi, els detractors li dirien que el que fa és fer, diguem-ne que, inviables, per exemple, moltes petites i mitjanes empreses, molts petits i mitjans productors, que només beneficia els grans, deia el senyor Urtasun. Nosaltres pensem que és exactament al contrari. Si nosaltres mirem què és el que hi ha una mica en els nostres mercats, veurem que les grans empreses ja hi són. Ells tenen el múscul financer i l'estructura, la mida, per fer front a totes les barreres comercials que hi ha. Són més aviat les petites empreses les que tenen problemes per arribar al mercat. Si em permets posar-te un exemple, si tu ets un productor, posem per cas de vi ecològic, has de fer-te una inspecció dels inspectors europeus que et certifiquen el teu vi i dels inspectors canadencs, en aquest cas, que et certifiquen el teu vi. I això té uns costos que per un freixenet o un codorniu potser no són importants, però per un petit productor sí. Si amb les mesures que tenim ara fem que en lloc de tenir 2 controls n'hi hagi només un, el petit productor tindrà molt més facilitat per accedir al mercat. Tindrà menys problemes de paperassa per entrar al mercat exterior. Pagarà menys arancels. Tindrà la possibilitat de portar els seus treballadors al Canadà perquè facin les primeres feines d'entrada. És a dir, que bàsicament els que més es beneficiaran del Tractat de Lliure Comerç en Canadà són precisament les petites i mitjanes empreses. I actualment el 91% de les empreses espanyoles que exporten al Canadà són petites i mitjanes empreses. I és per ajudar en aquestes empreses per al que han fet aquest tractat. D'altra banda, com destacava ahir l'Albert Segura des de Brussel·les, home, que 7 de cada 10 empreses canadenques que estan representades a Espanya estiguin instal·lades a Catalunya, també vol dir que aquí generen una sèrie de llocs de treball i, òbviament, contribueixen a establir uns nivells de riquesa determinats. Sense aquests acords, això seria més difícil. Podem fer també aquesta lectura? Clar que sí, perquè el tractat no només és un tractat de lliure comerç, és un tractat que afavoreix les inversions. Volem atraure inversions canadenques, volem facilitar l'expansió de les empreses europees i volem facilitar també el comerç. És a dir, nosaltres tenim 140.000 milions d'inversió canadenca que han vingut a la Unió Europea i volem que això arribi encara a molt més en el futur. Escoltàvem el primer ministre del Canadà, el senyor Trudeau, defensant la Unió Europea. Unes veus que val la pena destacar perquè darrerament que defensa la Unió Europea sembla que cada vegada n'hi hagi menys. No només fora, ja veiem com el senyor Trump ataca la Unió Europea o la vol minimitzar, per no dir que la vol ridiculitzar, però també cada cop n'hi ha més a l'interior de la pròpia Europa, de la pròpia Unió Europea, que ven conceptes antieuropeistes. Un antieuropeisme que pot marcar rècords, lamentablement, aquest 2017. En Europa ja no hi creu una majoria de britànics que ha decidit marxar, ni un 27% dels francesos que, segons les últimes enquestes, la votaran a ella, ni un de cada 4 holandesos que el votaran a ell, ni els molts italians que han tombat Renzi i el prefereixen a ell, ni els molts alemanys que s'han cansat d'ella i desenterren idees neonazis. Cavalls de Troia de l'antieuropeisme que tenen, a més, 2 aliats molt poderosos i armes modernes, com els ciberatacs i les notícies falses. Però és que els europeistes també s'han desencantat d'un projecte que no ha protegit els més dèbils en la crisi econòmica, que no és capaç d'atendre els refugiats ni de coordinar la seguretat per combatre el terrorisme, que hagi garantit el període de pau més llarg dels últims segles o hagi facilitat milers de viatges Erasmus en 30 anys, ja no semblen arguments suficients per defensar una Unió Europea en hores molt baixes. No són bons moments per la Unió Europea o són moments, diguem que, d'un excessiu protagonisme per la propaganda contrària a la Unió Europea, senyor Tarradellas? És un bon moment per reflexionar què és el que la Unió Europea ens ha donat fins ara i quina Unió Europea volem pel futur. Jo personalment crec que aquesta Unió Europea que hem de construir pel futur i que potser vam començar a fer la reflexió a la cimera de Bratislava i anirem fins a la celebració del 60 aniversari del Tractat de Roma, hauria de ser una Unió Europea que vagi de baix cap a dalt, que escoltem els ciutadans, que ens diguin ells el que volen i que això ho tirem cap endavant. Una Unió Europea més democràtica, més oberta, en què hi hagi més veu per part dels ciutadans. Però això, per exemple, no a les darreres, sinó a les avantpenúltimes ja eleccions al Parlament Europeu, ja es deia.
Han passat 10-12 anys que sento això i es manté aquest missatge, que vol dir que encara està pendent de fer-se, això. Sí. Per què costa tant fer-ho? Però ja s'ha produït un canvi fonamental, que es va produir a les darreres eleccions al Parlament Europeu. El 2014, el president de la Comissió Europea no va ser escollit pels estats membres directament, sinó que va ser el cap de la llista parlamentària més votada. I això és un canvi fonamental, perquè ara els ciutadans europeus, si no els ha agradat la política del president Juncker, les properes eleccions poden votar un altre candidat d'un altre partit, i en canvi, si els ha agradat la política del president Juncker, doncs poden rellegir-lo. No el podran rellegir perquè no es vol presentar en les altres eleccions, però tenen aquesta possibilitat que abans no tenien. És un canvi fonamental, jo crec, en la bona direcció. Probablement haurem d'aprofundir en aquesta mena de canvis, però jo crec que les coses s'estan movent i s'estan movent en la bona direcció. Si no s'aprofundeix coincidint amb el 60è aniversari del Tractat de Roma, és a dir, quan va començar tot, segurament es deixarà passar una oportunitat única o molt important per fer entendre que la Unió Europea participa a resoldre problemes més que no pas a crear-los. D'altra banda, ho hem dit en aquest programa en més d'una ocasió, fixem-nos que gràcies a la justícia europea, per exemple, s'ha resolt el contenciós de les clàusules sòl, sense anar més lluny. Ahir mateix el Suprem havia de fer seva la doctrina del Tribunal de la Unió Europea. Per tant, Brussel·les també ajuda. Però, esclar, la mala fama que té sembla que pugui més que aquestes notícies positives que arriben. Però té tota la raó del món que aquesta és una oportunitat que no podem deixar passar per canviar l'Europa que volem. Sí que és veritat que la gent veu bones i males notícies. Quan la gent li diu, miri, el roaming desapareixerà el juny de l'any que ve, això diu, està molt bé. Quan la gent li diu, miri, el Netflix que ara contracta aquí el podrà veure en un altre lloc, la gent diu, home, això està molt bé. Quan un es troba a un país estranger i no té consulat i pot anar a un altre consulat perquè és ciutadà europeu, diu, home, això està molt bé. Quan un va a l'estranger i només li accepten 2 monedes, el dòlar o l'euro, diu, home, això de l'euro també està molt bé. Són coses que ja donem per sentades. A la pau, sembla una tonteria, però a Ucraïna tenim una guerra ara mateix. A Iugoslàvia en vam tenir una als anys 90, és a dir, que són coses que semblen que ja estan aquí, que es donen per sentades, però que no són tan senzilles d'haver-se aconseguit i que tenim que protegir. Ara bé, aquesta Europa tal com està és perfecta? No. I vostè ho ha dit, ara tenim una oportunitat molt important per fer un gran canvi a quina Europa volem. I jo crec que tothom hauria de participar en aquesta reflexió. I el Tractat de Roma, el 60è aniversari del Tractat de Roma, pot ser una molt bona oportunitat per fer-ho. Doncs, senyor Tarradellas, gràcies per acceptar aquesta oportunitat i explicar-ho a la nostra audiència. És el director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona.